Recordes que en la música vocal, al barroc, començà a estilar-se la melodia acompanyada? Allò de que Jacobo Peri va escriure la primera òpera al 1598 i estava escrita tota amb melodia acompanyada. Allò de que Monteverdi al 1601 va treure un llibre de madrigals en el que definia explícitament que aquesta forma era la nova forma de composar o la moderna. Allò de que aquestes coses marquen el final d'una tendència estètica i l'inici d'una altra. Allò de que el contrapunt ja no es feia servir massa. Estic una mica cagat. Ix, com m'agradaria dir-te que en la música instrumental també és igual. Així evitaríem líos i complicacions. Però no. La música instrumental és més complexa. No te entiendo nada porque acá está el espíritu. Mira, t'explique. Tu pensa que si no hi ha lletra, necessita tenir més recursos per a mantenir l'atenció de la gent que l'escolta. A més, és normal que la música instrumental es volgués explotar, perquè en aquesta època es milloren moltíssim els instruments. Sorgeixen els mestres luthiers, que són els creadors artesans de renom, els Stradivari en Itàlia, grans creadors de violins i altres instruments de corda, o la família Rookers, que feien clavecins en Bèlgica. I clar, els instruments sonaven molt millor i no era qüestió de posar-se a fer únicament melodies acompanyades. Sí, tienes razón. De totes formes, jo vaig explicar-te els principals instruments del barroc fent servir la melodia acompanyada d'exemple, perquè és més fàcil d'entendre. En la música instrumental, en els conjunts, l'instrument que més vegades feia la melodia era el violí. Sí, a partir d'aquesta època ja el violí passa a ser l'instrument rei. Fixa't que ara anomenaré els instruments que sonen més agut i per tant que s'escriuen més dalt en el pentagrama. La flauta de bec té molta importància i la travessera també, però no tanta. I l'oboè. Per als fragments més brillants o més contundents, òbviament l'instrument més potent era la trompeta. Els acords, evidentment, els feia un instrument que pogués fer diverses notes a la vegada. De quins instruments es disposava? En primer lloc, del llaüt, que en els primers anys del barroc va viure tota una època d'or. No obstant, a partir del 1650 deixà de fer-se servir tant en conjunts i començà a fer-se servir el clavecí, que era l'antecedent del piano, encara que el so s'assembla més a la guitarra. Finalment, el baix el solia fer instruments com la viola da gamba, que li passa una mica com al llaüt, que a partir del 1650 comença a caure en desús i la substituís la viola moderna i el violoncel. A més, també feia la línia de baix el fagot i a poc en el temps va aparèixer el contrabaix. I què passa en la música per a instruments de teclat solo, com el clave o l'orgue? Doncs que normalment la mà dreta feia la melodia i la mà esquerra el baix continu i els acords. Hasta aquí sencillo, ningún problema. Però, a més, en aquesta època apareix la orquestra, encara que més reduïda que les orquestes actuals. Fes una captura de pantalla a l'orquestra que estàs veient ara, perquè entra per a l'examen. Però tornant al tema d'abans, arribats al voltant de l'any 1600, els instruments havien millorat moltíssim. Els mecanismes eren més fàcils, les cordes eren de qualitat i el so de l'instrument sonava millor. I clar, això s'havia d'explotar. Com? Doncs abans, en el Renaixement, recordes que per a fer música instrumental moltes vegades es prenien partitures de música vocal i cada instrument feia la veu o la melodia que millor li acoplara? Això volia dir que per a tocar la veu més aguda, si aquell dia tenien una flauta, doncs aquella melodia sonaria flauta, i si tenien una xirimia, sonaria xirimia. Però ara no. Ara es composen coses exclusives per a un instrument, pensant en les possibilitats tècniques específiques d'aquest instrument. Per exemple, si un violí pot tocar 2 o 3 o 4 cordes a la vegada, doncs escriure dobles, triples i quàrtuples cordes. Si un violí pot fer una tècnica específica, doncs escriure una tècnica específica. Si un clave pot fer 6 notes, o 7, o 8, o inclús 10, perquè tenim 10 dits, doncs escriure acords de 6, 7,
8, 9, inclús 10 notes. A més, la música en aquest moment es va fer molt més virtuosa, difícil i ràpida. Aquí hay nivel. I ara sí, quina música tocaven? Recordes que en el Renaixement es disposava de tots aquests esdeveniments musicals? Doncs tots aquests esdeveniments musicals evolucionen, i com que la música es toca dins de les habitacions dels nobles als salons, que són cubicles, s'anomena estil cubicular. Comprende la filosofía. I allí tocaven de tot. En primer lloc estan les peces per a tocar-se en petit comitè, que són peces per a teclat solo o un instrument de corda a solo, que es tocaven entre amigues o amics, com per exemple el preludi, que és una peça lliure que podia ser una melodia acompanyada, o simplement acords, o un contrapunt. I després estava la fuga, que és l'evolució del ricercari, i que és una obra contrapuntística a 2, 3 o 4 veus basada en la aparició periòdica i regular d'un tema anomenat subjecte, que va passant de veu en veu. Entra la primera voz. Segunda voz. Tercera voz. Y tú a lo mejor me dices, yo hoy no oigo 3 voces, yo oigo un montón de notas, el piano está haciendo tiriri, ti, ti, tiriri, ti, ti. Te voy a hacer que cada voz suene con un instrumento distinto. A los barrocos les gusta la complejidad extrema. Ellos quieren 3 voces, por lo menos. ¿Y cuál es el acompañamiento? No hay acompañamiento. Las 3 son melodía y las 3 son acompañamiento. Hay un tema musical, una melodía reconocible, que suena todo el rato. A veces suena un fragmentito. Y a veces suena completa. Las 3 voces, la roja, la verde y la azul, van a estar intentando todo el rato hacer esa melodía, o fragmentos de esa melodía. Cada vez que hagan esa melodía, en la animación, los círculos son más gordos. Per cert, una altra forma important és el cànon, una forma semblant a la fuga, i de la qual ha quedat en la història com a molt famosa aquesta. I en els instruments de corda, com el violí o el violoncel, s'estilava la partita. Pues muy bien. Després està el concert, que com a tal és una obra que es diu així, concert. Es diu concert tant al fet d'anar a escoltar música com a la peça que s'escolta. A tot, era una peça ja més gran, per a quan es reunia molta gent per a escoltar música. Hi havia 3 tipus de concerts. El concerto solístico, que tenia un solista que es lluïa per damunt de tots i un grup de gent anomenat ripieno, relleno en castellà, que li feia com la base. Després estava el concerto grosso,
que tenia un grup de solistes que tocaven junts o anaven tornant-se i un ripieno que feia la base. I per últim el concert ripieno, que únicament tenia gent fent base i també la gent feia la melodia. En els concerts hi havia melodies acompanyades, evidentment, però també hi havia contrapunts i de vegades els instruments anaven tots junts a la vegada fent una cosa anomenada homofonia. Per cert, te sona aquest concerto de Vivaldi? Que sí, claro que sí. I ara, què passa amb la música de fons mentre es fan algun acte? Doncs, en Europa va aparèixer una nova forma, la sonata, que es tocava amb uns pocs instruments. El nom ve de l'italià sonare, pensada per a instruments, en oposició a la cantata, pensada per a la interpretació vocal, per a cantar. El compositor més important va ser Arcangelo Corelli, qui va crear dos estils, la sonata da Chiesa, que era contrapuntística i més solemne, i la sonata da càmera, que estava feta amb una melodia acompanyada i era més animada. I ballar a tota Europa va néixer la suite, que eren agrupacions de danses en les que podem trobar la alamanda, la courante, la giga, la sarabanda, la gallarda, el passacalle o el passapiet i, mira, millor mira aquesta escena d'una dansa barroca. Es una fiesta de la leche, vamos. I amb això ja acabaríem la música barroca. Molta sort per a la prova escrita.